Són les 9 del matí a Ca les Hermanes. Comença un nou dia del casal d'estiu de Sant Feliu de Pallerols. Els nens i nenes de 3 fins a 13 anys tenen l'oportunitat de participar a les nombroses activitats que diàriament s'organitzen aquest estiu al poble. Sant Feliu és un dels 6 municipis de la Garrotxa que participa de la gestió conjunta de casals d'estiu, que aquest any porta a terme el Consell Comarcal. Aquest any, d'alguna manera, hem apostat per un casal conjunt dins del Consell Comarcal. Les crítiques que m'arriben són molt bones, la gent diu que està molt content de tant com funciona el casal, hi ha més de 50 nens, en el qual vol dir, crec que és un èxit, i el que sí valoro molt positivament és el seu funcionament, en el que la gent està molt contenta i agraïda. Com a alcalde i com a ajuntament estic molt satisfet, perquè penso que és un servei molt important al poble, estic satisfet també perquè és una garantia de qualitat donat que es fa des del Consell Comarcal i, per tant, les coses es fan molt ben fetes i penso que és una garantia tant per l'Ajuntament però sobretot per els usuaris, per la gent que va al casal. A més de Sant Feliu de Pallerols, 5 municipis més també han decidit gestionar els seus casals d'estiu a través del Consell Comarcal. Castellfollit de la Roca, Ridaura, Sant Jaume de Llierca, Santa Pau i la Vall de Bianya han sol·licitat al Consell que assumeixi la gestió conjunta del seu casal d'estiu per optimitzar recursos i garantir la qualitat de l'oferta existent, tot mantenint les característiques de cada població. Es va planificar arrel de veure una mica les demandes dels ajuntaments i la feina que els hi suposava organitzar els casals, que t'hi has de posar ja a principis de març o així, començar a planificar l'activitat, a buscar monitors, i tot això comportava molta feina als ajuntaments, a part també de la part econòmica que hi posaven. Llavors es va planificar de fer una gestió comarcal, que vol dir que al Consell Comarcal hem fet un concurs perquè guanyés una empresa. De moment valorem molt positivament aquesta experiència, ha estat molt bona i ha permès que cada poble pogués mantenir una mica les seves característiques pròpies del casal. O sigui que qui vol ho faria juliol i agost, qui veia que només necessitava juliol, només juliol, al matí i tarda. El fet també que n'hi ha que inclouen dins el casal d'estiu els cursets de piscina, doncs qui ho volia fer també ho ha pogut fer. Tenim uns resultats bastant satisfactoris sobre el que havíem previst, perquè també ha permès als ajuntaments que poguessin agafar monitors del seu municipi, que era una cosa que també valoràvem molt positivament, i ha permès també una mica igualar preus entre els diferents casals. 215 nens i nenes participen aquest any dels casals d'estiu organitzats per 6 municipis de la comarca a través de la gestió conjunta del Consell Comarcal. Ahir en Ferramà van portar.